1-2. D'esta forma s'allunya de les posicions de descens. El Múrcia no ha posat les coses fàcils. El domini local ha sigut absolut en la primera mitja hora. Així no ha tardat a arribar el primer gol després d'una bona jugada de la davantera local. Artigas se deixa Aquino, este toca de taló i Cortina fusella davant d'Emili. No ha costat massa temps recuperar-se del colp i el Múrcia amb bones combinacions ha estat a punt de signar la sentència. Besora ha pogut marcar, però del possible 2-0 s'ha passat a l'empat a 1. Pràcticament la primera arribada des de la plana als dominis de Rodri, Curiel feia tot un golaç. Així de fàcil es pot fer el futbol. La passada intel·ligent de Fernando per a Curiel i el llançament a la xarxa. Just abans del descans, el mateix jugador ha tingut l'1-2. La centrada perfecta de Vivian per banda dreta la remata Curiel al pal. Una llàstima. Això sí, Emili s'ha tingut que emplear a fons per a rebutjar a córner una falta magistralment llançada per Aquino. En la segona part el joc ha sigut molt més desjuït pels dos equips. Les jugades de perill es casejaven. El Múrcia ho intentava únicament a valor parat. Al minut 36 l'equip de Gonzalo Hurtado s'ha quedat amb 10 per esta dura entrada de Vaquerizo a Braulio. I ja el tram final del partit ha sigut frenètic. Cuixart ha rematat al travesser després de la treta d'un córner. Curiosament, la següent jugada ja en temps afegit ha arribat el definitiu 1-2. Fernando toca de cap per a Vivian i la passada de la mar la culmina Sergio Cruz. En l'últim sospir el Castilla aconseguia els 3 punts. De moment la trajectòria de Carlos Simón des que va accedir a la banqueta des de la plana quasi immillorable. En 3 partits, 2 victòries i un empat. Que siga la ratxa.